Canviem de tema i tornem a parlar de cases ocupades a Girona. En aquest cas, d'un edifici que, com podran comprovar en el següent reportatge, és més un palau que una casa. Un grup de joves constituïts en assemblea s'hi ha instal·lat ara fa uns dies i ja ha iniciat el procés de neteja i recuperació de l'habitatge per tal de transformar-la en un casal popular. Un grup integrat per una quinzena de nois habita des de fa uns dies la casa situada al número 3 del carrer Universitat de Montpeller, de Girona, al costat del Parc de les Casernes. La nostra intenció, quan estigui tot ben arreglat, és fer tallers de pintura, fer tallers de plantes medicinals. També volem fer un menjador popular per qui vulgui venir, preus populars, barats. I bueno, tot es basa en aquesta manera de fer. No sé. Els ocupes no estan relacionats amb el col·lectiu per l'ocupació de Girona que s'ha instal·lat a la Fleca, però volen crear també un casal autogestionat i autosuficient. La finca que han ocupat té jardí a cada banda i una torre a la part del darrere. De moment, els squatters estan netejant i condicionant tant l'exterior com l'interior, on hi ha uns frescos modernistes. L'edifici, segons els joves, no presenta cap perill, però està brut i en males condicions a causa del temps que fa que estava tancat i dels lladres que hi han entrat a robar. Al mateix carrer Universitat de Montpeller, prop de la zona de l'Hipercor, el número 33, hi viu també des de fa temps un altre grup de joves que ha convertit l'edifici en un centre d'ajuda als drogodependents. La informàtica és una eina de futur i no només els joves ho tenen.